Carrers i edificis desapareguts o feines i maneres de viure que ja no existeixen. Aquest és part del material de l'onzena mostra fotogràfica del Raval, una exposició que va néixer com a crítica a una actuació urbanística que va posar fi a molts d'aquests espais. És un peri molt injust que es va fer al Raval. Necessitàvem esponjament, necessitàvem ventilació, volíem zones verdes i, bueno, no, zones verdes no les pintem, però, clar, no deixa de ser que no es va fer mirant a les persones, es van posar d'esquena a les persones. L'exposició es nodreix del material que veïns i entitats del barri aporten per a cada mostra. La idea va sorgir de Maria Casas, una veïna del barri que va morir a finals de l'any passat i que s'homenatja en aquesta edició. Per mi aquest és el verdader homenatge a la Maria, per mi. Aquest, la Maria eleganta, la Maria senyora, la Maria apoderada, o sigui, aquest és el homenatge per mi, la Maria. La mostra s'exposa al vestíbul del casal de barri Folch i Torres i es pot visitar fins a final de mes.